67. De què riuen i de què parlen? Es tracta d'una conspiració? No, no. Es tracta de parlar de futbol? No, no. O bé discuteixen sobre els homes verds de l'espai? Tampoc, tampoc. Es tracta, ni res més, ni res menys, que d'organitzar la primera gran festa major de la Font del Ferro. Es parla de balls de disfresses, de festes infantils, de toies, gincanes, sopar, coptes i sardanes, i no sé quantes coses més. Si s'acorda, per unanimitat, nomenar una comissió de festes i fixar la data d'aquesta primera gran festa major. I com va resultar? Molt bé, magnífica. Què volen veure? Sí, de seguida ho veuran. De seguida, música de festa major. Carreres de sacs, carreres de bicicletes, trencament d'olles, xocolatada i moltes altres coses. Tots aquests esperen el torn. La senyora Mas, acompanyada pel Manolo, va per feina. Les senyores Camproví i Corderes contemplant les trencades d'olla. El senyor Pinyol és el que més disfruta. Faria trencar olles als nens de Viladecans i de Vegas. Ja, nois, preparats, vinga, va, va, no valem. Va, aviam, Jordi, el Jordi Ortega. Aviam, tu, Riqui, posa't aquí. Mirem. Senyor Llucià, que el ball de disfresses no és fins demà. Estan nervioses. Volen que els seus nens guanyin. La família Ferrer arriba a mitja festa, però encara tindran temps de guanyar un valiós trofeu. De la Font del Ferro deliberant. Bla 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 bla. Aquesta estupenda xocolatada preparada per la senyora Lladó amb crema, orxata i melindros del Sándor es va donar per acabada la festa infantil.
El senyor Pinyol, per posar-nos en el puntet blau, ens va preparar uns magnífics còctels preludi del ball de disfresses. Preparant-se pel ball. Senyor Slou, senyora Pinyol, senyora Lladó, senyora Mat, senyor Ortega, senyora Sant, senyor Sanaúja, senyor Pinyol, Anna Mari, a darrere el senyor Escordera, senyor Lladó de Caníbal, senyor Sant La Muerte, senyor Ortega, senyor Sanaúja, dos germans, senyors Camproví, molt elegant, senyors Sants Amadeu, senyors Llucià i Sants Alfons, senyor Ferrer, senyor Rosselló, senyor Ferrer, senyor Slau una altra vegada, senyor Ferrer que s'aixeca, senyor Marín, senyor Morella, Glòria Lladó. Una cubanita molt guapa que ha canviat el maní pel porró.